L'Ajuntament de Tortosa iniciarà este dimarts la primera fase dels pressupostos participatius per enguany. La ciutadania ja podrà fer arribar les seues propostes d'inversió amb una dotació total de 250.000 euros, 50.000 més que en l'exercici anterior. D'estos, 210.000 seran per a la ciutat de Tortosa, 20.000 per als Reguers i 20.000 per a Vinallop, ja que les entitats municipals descentralitzades de Jesús, Campredó i Vítem tenen processos propis. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha detallat el calendari de pressupostos participatius. La presentació de les propostes seria del 15 al 27 de març, per tant, a partir de demà ja es poden presentar les propostes per tal de poder demanar aquelles coses que la ciutadania vulgui que s'incloguin a la votació. Després hi haurà la valoració tècnica i econòmica i a partir del dia 28 d'abril fins al dia 22 de maig, que comença amb el Mar d'Expoebres i seguirà, com he dit, amb els altres dos punts presencials, que són l'Ajuntament de Tortosa al Sac i la Biblioteca Mercedes Domingo, és quan es podrà portar a terme tota allà la votació, que es podrà fer de manera telemàtica o en estos tres punts que us hem comentat. Per la seva banda, la regidora de Participació Ciutadana, Dolors Bel, ha reiterat que es torna a la normalitat quan a dates i punts de votació i ha fet una crida a la participació. Estem tornant pràcticament a la normalitat. Només voldria des d'aquí animar tota la ciutadania a participar d'aquests pressupostos participatius 2022, uns pressupostos que, com ha dit l'alcaldessa, hem augmentat econòmicament. Per tant, una vegada més, encoratjar-los, animar-los a fer aquesta participació, ja sigui presencial o telemàtica, perquè al final són els diners són de la ciutadania, són de totes i de tots, i la participació directa en el pressupost és un exercici democràtic, entenem, de primera línia, i per tant, des d'aquí, simplement això, animar-los a participar. Tota la informació sobre el procés de pressupostos participatius es pot consultar al web tortosa.cat.